Conte en valencià. Hola, vinc d'Ucraïna, la meua família. Hola, soc Maria, tinc 9 anys i m'agrada molt dibuixar, cantar i anar a escola. Tinc un germà que s'anomena Pavel, té 6 anys, li agraden molt els dibuixos animats. Ma mare s'anomena Irina, és molt alta i simpàtica, treballa amb l'ordinador. Mon pare s'anomena Yaroslav, és professor d'educació física en una escola. Som ucraïnesos i vivim a Ucraïna, és un país molt gran i bonic. En vacances viatgem amb els meus pares per Ucraïna. Hem estat en molts llocs. Vivim en una ciutat a Ucraïna. Ha començat una guerra. Els meus pares estan molt preocupats. Vam agafar un tren fins a la frontera. Mon pare es va acomiadar de nosaltres i tots vam plorar molt. Vam agafar un autobús i vam arribar a Espanya. Estem en un alberg amb més famílies. Dormim en habitacions amb lliteres. A l'alberg hi ha gent que no parla ucraïnès. Són espanyols i ens ajuden. Són simpàtics, però no els entenc quan parlen. El menjar de l'alberg no és com el de casa. Tinc ganes de menjar borщ, vareniki, holodets i de postres nalesniki. També vull beure kvass. El pare i els iaios segueixen a Ucraïna. Parlem tots els dies per telèfon. Els trobem molt a faltar. El meu germà i jo anem a la mateixa escola. Tots volen ser els nostres amics i jugar amb nosaltres. Estic aprenent noves paraules i ja sé dir alguna frase. Vull que la guerra s'acabi prompte i tornar a Ucraïna, tornar a la nostra casa i veure els nostres familiars i amics, i també anar a l'escola, però sobretot vull tornar a abraçar mon pare.